Bon dia, avui ens trobem amb Nil Moner, l'influencer igualadí que un dia va sortir de casa per anar a l'Índia en moto i en solitari. Hola Nil, explica'ns com va sorgir aquesta idea d'emprendre aquest viatge. Bon dia. A veure, influencer em sona gran, la veritat, però bueno. D'on sorgeix la idea? Pues surt d'un viatge que vaig fer a la Índia, exactament, fa el 2017, amb el meu millor amic, l'Albert. Quan estàvem allà ens va sortir la idea boja de dir, hòstia, un dia tornem, comprem una moto aquí a Índia i tornem amb moto cap a Igualada. Allà a la Índia hi ha una fàbrica de motos que abans era anglesa i ara la fabriquen allà, que és Royal Enfield, i quan ja llogàvem la moto doncs sempre anàvem amb aquell tipus de moto i ens va encantar. I vam dir, hòstia, la comprarem i tornarem. Que què passa? Que la vida després va com va, va com va. I passen els anys, l'Albert fa la seva vida, jo la meva, bueno, sempre hem estat en contacte, però vull dir, ha tingut la seva vida i va ser molt difícil el coincidir de dir, va, ho deixem tot, marxem i ens estem 6 mesos pel món viatjant i tal, no? I al final vaig dir, bueno, si ho vols fer ho hauràs de fer sol. I comences a investigar, comences a dir-te, va, això pot anar en sèrio, i comences a pensar en tot al final, perquè has de pensar el recorregut, amb què aniràs, què portaràs, de tot. Jo estic casat, a part, o sigui, un altre meló, pues és el tema de com anar explicant això, aquesta bogeria que tens, que molta gent al principi no entén, no? Però al final també he tingut molta sort de, bueno, la meva parella pues, m'estima i ho entén, ho entenia i va dir, clar que sí, home, fot-li i disfruta. I al final vaig fer la inversa, vaig comprar la moto aquí per temes de papers i de matriculacions que has de fer quan compres una moto fora al portar-la aquí, és molt complicat, i en canvi és més fàcil anar amb la teva, sortir, bueno, és molt difícil, però és una mica més fàcil. I vaig dir, doncs fer el viatge a la inversa, sortiré d'aquí d'Igualada, la ciutat de la meva vida, on vaig néixer i on he crescut, i res, i arribaré on hagi d'arribar i quan arribi pues, la desmunto, la fico en una caixa i la torno amb barco o amb avió o el que trobi. Una mica per aquí surt la idea. I després tu tens una idea del viatge i li vols donar un motiu, no? Jo al principi pensava, hòstia, jo vull viatjar per veure el món amb els meus ulls, saps? Perquè al final sí que els mitjans de comunicació et donen una visió del que passa al món, no? Però moltes vegades pot estar sesgada per notícies pues, negatives, que suposo que són les que donen més views, etc. no? I dic, jo he escoltat molta gent que ha viatjat per països d'aquests, no? Bueno, ara parlarem Iran, Pakistan i tot això, i hi ha gent que em recomana anar-hi, hi ha gent que em diu que la gent que hi viu allà és maquíssima. I dic, o sigui, això ho vull veure amb els meus ulls i tal. Sempre diuen que no és el mateix, no? El viure, l'estar allà, que veure-ho per molt que sigui documental, que no sigui ficció, no? Però que no sempre és el mateix, el viure, el conèixer la gent. Sí, 100%. Al final, connectar amb la cultura, amb la gent, poder viure amb ells. Iran és una cultura de que t'acolleixen molt a casa, no? Que és com que sobta molt, no? Que tu vas viatjant i et diuen vine a casa, sopar, dormir, i al principi pues, dubtes una mica, però després veus que no ho fan per diners, això és algo que també m'ha sobtat molt, no? De fet, tu a vegades deies, hòstia, ara els hi donaré alguna a canvi, no? Potser, no sé si ho estan fent per això, ràpidament et dones compte que no, però per quedar bé, no? Aquí faries, bueno, per quedar bé, doncs potser portes menjar o dones alguna cosa, no? I no, s'ofenien, o sigui, quan tu els volies donar menjar, diuen, no, si és que jo t'estic ajudant i això també et xoca, saps? I res, després, amb el viatge, amb el propi viatge, li vaig voler donar també un toc més sentimental, bueno, més sentimental, tampoc m'hi vull ficar molt, però el que volia dir és això, que al final tu el viatge el fas, doncs, el vaig fer per veure món, però després van sortint diverses coses. Per exemple, vaig conèixer un noi a mig camí, que té una història molt maca, després si vols la comentem, i jo personalment també li volia donar un toc doncs això, més sensible en quant a meva germana. El viatge li he dit un viatge amb Sara, vale? Sara és el nom de la meva germana, és la meva germana gran. Quan era petita, quan tenia 3-4 mesos, va tindre un problema molt bèstia, jo encara no havia nascut, òbviament, i bueno, va estar en coma induït
2, 3, bueno, molt temps. Mons pares ho van passar fatal i bueno, va tindre unes conseqüències que ara té discapacitat, 95%, i jo amb ella sempre m'he comunicat pues, amb mirades, amb somriures, d'una manera totalment diferent, no? El que podria ser una relació de germà normal, no? I una mica vaig voler donar-li aquest enfoc, no? de la moto amb la que viatjava, li vaig dir Sara, no? I un viatge amb Sara, una mica per portar-la amb mi, amb aquest viatge que segurament si no estigués així pues, tampoc l'haguéssim fet perquè és molt boig, no? Però altres tipus de viatges que tampoc hem pogut fer. I al final ella també m'ha ajudat a tirar, la veritat. En moments difícils ha sigut qui m'ha impulsat. Ja veus. Sí. Superimportant. Sí, sí. Que bonic, jo. I quan va durar aquest viatge? Mira, aquest viatge, clar, ara l'estic publicant a xarxes, no sé quan es publica això, i en principi estic cairant a les xarxes, perquè és això, ara ho explicava que vaig estar gravant, doncs, els 4 mesos que va durar, però vaig decidir des del principi que jo volia, perquè havia conegut a molta gent que feia viatges d'aquests i que són youtubers i molt més professionals que jo, i que fan això, no? I al final deien, els primers anys viatjava al matí en moto, la tarda me la dedicava editant i no connectava amb la cultura, amb la gent, no? Perquè estàs 8 hores a la moto, cansadíssim, arribes, et tanques en una habitació, obres l'ordinador i et fiques a editar, l'endemà 8 hores, et fiques a editar, al final dius, molt bé, estic viatjant i estic gravant, però no puc connectar amb ningú, no? Al final, perdó, perquè és la seva feina, no? Vull dir, tu Sí. ho has dit, que tu no tens aquest objectiu de guanyar diners amb això, no? És algo més personal. I ells doncs, entenc que deu ser de feina, llavors haver de treballar i enviar-lo el mateix dia. Sí, molts d'ells ara s'han professionalitzat i ja tenen editors aquí i tal, no? Però explicaven una mica al principi. Però vaig agafar la idea aquesta i vaig dir, vale, doncs jo ho gravaré tot, ho guardaré amb disc dur, i quan torni ja m'espavilo a editar-ho. Per sort, mira, he pogut trobar un agent de Barcelona que m'està ajudant a editar-ho, i quan vagi sortint ho vaig publicant. I ja està, i al final així tu et dediques al dia a viatjar, pots disfrutar-ho al màxim i quan torni ja ho editaré. Però em preguntaves la duració, 4 mesos. 4 mesos. Sí. I clar, estava planificat, no? Els països per on anaves, o ha sigut una mica improvisat? Sí, planificat 100%. El que passa que jo planificava, o sigui, perquè és la planificació és sortiré un dia d'Igualada i si tot va bé arribaré un dia a la Índia. I, per exemple, el dubte principal era si passar per Iran o passar pel nord, més per Ucraïna-Rússia, que era la primera idea, perquè això des de fa anys que ho estic planejant, no? Però clar, Ucraïna-Rússia, doncs, com entendràs, ara potser no cal. I després d'Iran hi havia 2 opcions, passar per Afganistan, que bueno, hi ha el tema dels talibans, o per Pakistan, que també tenen els seus temes. I al final vaig decidir per Pakistan i bueno, és anar-te adelantant una mica els visats i temes que tot això és un tema que només qui ha viatjat coneix els lius que hi ha, sobretot a la que surts espai Schengen d'Europa. És ja em fa mandra només de pensar-hi, de papeleos i de... Sobretot, clar, una cosa és agafar l'avió a Barcelona i volar a Islamabad o a Lahore, a Pakistan. Això és una cosa, i l'altra cosa és agafar un vehicle propi i dir, vale, surto a espai Schengen, creuo a Iran, creuo a Turquia, creuo a Índia, creuo a Nepal, que és un altre meló. Sí. Sí. I també molt més complicat, no? Jo, bueno, personalment, jo tindria por. No sé, tindria angoixa de... Sí. Primer que, clar, que estàs en un país que no coneixes, però no només un. Vas fent una ruta i al final la ruta que feies amb la moto, la Sara, al final no la pots deixar, no? Llavors has de continuar, és... Sí, des de que surts agafes un compromís amb tu mateix, perquè al final dius, bueno, sí, o sigui, arguments per parar a cada país, te'n puc dir uns quants, saps? I al final pues, has de dir, vale, estic fent aquest viatge perquè em ve molt de gust, però no tots seran flors i violes, vull dir,
Hi haurà moments de passar les canutes i hi haurà moments de pell de gallina i plorar de felicitat, que em va passar, feia molt que no plorava jo, de la veritat, i de felicitat d'estar veient per on vaig passar i la gent que coneixia, també de zoom out una mica, no? De dir, hòstia, quina sort que tens d'haver nascut on has nascut, perquè això ja et marca molt, i després de viatjar ho veig encara més, les oportunitats que pots tenir, quina sort que tens doncs, bueno, família, la dona i tot que ho hagis pogut, que t'hagin entès i pogut sortir, no? I quina sort que tens de poder estar fent aquest viatge, no? I al final és això, en els moments dolents, pensar en això, pensar en tot i dir al revés, tio, tens molta sort, o sigui, deixa't de merdes i tira. Sí, sí. Sí. A mi em recorda una mica la gent que fa el camí de Santiago. Sí. Em recorda una mica, no?, que sempre diuen aquest camí et canvia tu mateix. Mentre el vas fent, a acabar-lo no ets la mateixa persona que quan va començar. I, no sé, l'he trobat una similitud, no? No sé si tu creus que vas canviar després de fer aquest viatge? Sí, sí, sí. Pensa que al final estàs sortint molt de la zona de confort. Aquí és que ho he notat molt. Ara no és spoiler, però bueno, ja he tornat, no? Òbviament. I clar, tornes una mica a la roda, al primer món, que li dic jo, i sobretot els problemets que tenim aquí. Jo vaig estar molt les 2-3 primeres setmanes quan vaig tornar, que escoltava converses o parlant amb amics o parlant amb família que m'explicaven una mica, pues, bueno, el típic, no? Que som molt de la queixa, aquí també, qualsevol cosa ens estem queixant. I escoltava una mica els temes i tal, i dic, hòstia, clar, és que aquí ens queixem de tot és un problemet, i si no tenim problemes ens els creem nosaltres, saps? I clar, a la que has fet un viatge així, que has vist tot el que hi ha, com està el món per allà, que la gent és fantàstica, però pels motius que siguin, doncs el país no acompanya, o l'economia o el que sigui no acompanya, i dius, hòstia, hauríem d'estar cada dia plorant d'alegria del que tenim i no estar buscant aquí el que no tenim i buscar problemes del no-res, no? En aquest sentit m'ha canviat molt. I després la percepció d'aquests països, òbviament. El que deia al principi, que volia anar-ho a veure amb els meus ulls, doncs s'ha confirmat molt. Són països on, bueno, sobretot Iran i Pakistan, doncs, és república islàmica, els dos, ¿vale? Però és un món la gent i és un altre món el que és el govern, com ho governen i com d'això. Tampoc vull entrar molt en tema política i tot això, però clar, un país que barreja política i religió a la vegada, sota el meu punt de vista i parlant amb la gent d'allà, tota la gent que vaig parlar, doncs clar, és que no pot anar bé, no? Però al final s'han de prendre unes decisions una mica racionals i si estàs barrejant religió pel mig no anem bé. Però la gent és impressionant, jo crec que hi ha molt a aprendre. El que passa que és això, és molt difícil fer el pas a viatjar allà. Jo ho entenc des d'aquí. Has d'estar una mica boig com jo per donar el pas i dir, va, vaig a conèixer com és la gent. Però és tan diferent, a nivell de mentalitat, el que et deia, d'ajudar, d'oferir-te... No tenen res vist des d'aquí, però t'ho donen tot, no? No tenen menjar, però el poc que tenen te'l donen, o si tenen 2 llits, doncs ells no dormiran allà, dormiràs tu i ells ja s'explicaran com dormir, saps? I és això, el donar a canvi de res. A mi això m'ha canviat també. Que després tornes i el que et dic, estàs a la rutina, a la volta, en el context aquest i tot et sembla igual, però bueno, una mica així. I clar, has dit que has conegut a molta gent, et quedes amb alguna persona, allò de tenir algun contacte, Sí. gent molt propera... Sí, una de les coses de viatjar sol, d'arrencar sol i viatjar sol, que he vist és que et dona peu a contactar molt més. Tu quan viatges amb algú, sense voler, et fas com una... No sé si t'ha passat, et fas com una bombolla, no? Tu viatges i estàs en un hotel, estàs esmorzant amb la teva parella o amb un amic, ets la teva bombolla allà parlant amb ell, i tant tu cap a l'exterior com qui està per allà de parlar-te a tu,
ja hi ha com una bombolleta, no? Quan tu vas sol, és diferent, perquè et veuen sol i després tu estàs sol, que estàs molt més obert a parlar. I és brutal, o sigui, et diria que cada dia pues, coneixes gent, te'n vas a sopar o te'n vas a fer una volta o t'ensenyen la zona per la que estàs. I com a contactes així especials, doncs, sens dubte en tinc un, que és el Lennart, que és el noi aquest que et comentava al principi, que té una història molt maca, ara te l'explicaré. Però, clar, David d'Alemanya també, Damien... D'Alemanya, perquè feia la ruta també, cap a Sí, Índia. molta gent viatgera al final trobes. Vale. Trobes molta gent viatgera, per exemple, al Pakistan, la frontera d'Iran amb Pakistan, que és Taftan Border, durant una setmana només vam creuar 5 turistes. 5 tarats vam decidir creuar. I allà el que fan, perquè a Pakistan vas escortat amb policia, amb gent amb AK-47, vale? A la que creues la frontera. Et fiquen en un quartelillo, que és una presó, amb policies, i a la que són 3, 4, 5 turistes, que és els que érem, potser pots tirar una setmana allà dintre, A la que sou 5, vinga, darrere aquest comboi, 5-6 dies a seguir a la gent, que van amb un jeep, amb les AK-47, i a seguir. Allà coincideixes amb molta gent, amb 5, que també estan fent aquesta ruta. Però ara els deia als teus companys també abans d'entrar que et trobes molta gent que viatja, per exemple, amb camions d'aquests preparats, com unes roulots xules amb dutxa i tot, que és una altra manera de viatjar, però també molt xula, però en família també, no? Pues una parella, una parella alemana amb 2 nois, amb 2 noies de 7 i 11 anys. I viatjaven, van fer un peron a l'escola, s'emportaven els llibres, estudiaven, amb un software feien uns tests online, però a part les noies, a part d'aprendre tot el temari que toca aprendre, estaven aprenent de geopolítica, geografia, de moure's pel món, d'espavilar-se, ho trobo molt interessant. Potser no aniria amb la família a Pakistan, no? Que és on me'ls vaig trobar, però com a concepte el trobo molt xulo. I al final crec que viatjar, ho dic en un dels vídeos que vaig publicar, crec, viatjar és la millor universitat que hi ha al món, sens dubte, perquè et fica fora de la teva àrea de confort, fora de context, assumir riscos, gestionar-los, parlar amb gent, et posa una mica en estrès, saps? Estrès bo i estrès dolent, i jo crec que és on aprens més. I el Lennart és una persona ja que per vida, contactada per vida. Vaig coincidir amb ell a Istanbul, Turquia, el vaig conèixer allà, i ell té una història també molt dura, que és que fa 20 anys, el 2024, hi va haver un tsunami a Tailàndia, al desembre, i ell estava allà amb la seva família. Eren 4 germans i els seus 2 pares. Van morir 2 germans allà. O sigui, ell estava allà a la platja i va vindre el tsunami. Li van morir 2 germans i 20 anys després, per commemorar una mica el que va passar, va agafar la moto, ell és de Suïssa, va agafar la moto i va anar fins a Tailàndia per acabar el 26 de desembre, que del 2004 va passar, doncs del 2024, per commemorar la seva mort. I una mica jo, sense voler-ho i sense planejar-ho, durant 3 setmanes que vam estar junts, doncs vaig agafar el paper d'escudero, d'ajudar-lo, saps? És el que et deia, que al final tu comences un viatge i dius, vale, ho faig per això, per veure món, no sé què, però durant el viatge li vas trobant motius també, li vas trobant motivacions i d'això hi vam estar 3-4 setmanes creuant Turquia i Iran, molt xules, clar, no oblidaré mai tot el que vam passar i experiències les que ens van passar i de tot. Alguna anècdota? Sí, clar, deus tenir 1000 anècdotes, sí, però... clar, és que 4 mesos dona per molt, Sí. Però... I alguna així, jo què sé, alguna així destacable. interessant. Iran, com et deia, és un país amb una gent molt maca, però un govern una mica que dubta de tot el que hi entra allà. Vale? Ells parteixen de la premissa que tu ets espia, a no ser que clarament veguin que no? Llavors no pots portar ni drons, ni càmeres les pots portar, però per exemple, si un dia tenia els discs dur, per això que et deia, no? Que anava gravant molt, tenia el disc dur ple, i dic, a Europa jo sé que puc enviar un paquet, fico el disc dur dintre, i me l'envio a casa, i ja està.
perquè no se'n fes malbé, no? I bueno, doncs vam anar al post d'Iran i ens pregunten què vols enviar. Dic, no, un disc dur amb fotos i tal. Diu, no, aquí no està permès, que en realitat és una tonteria. Amb internet avui en dia que pots enviar les fotos com vulguis, però bueno, perquè et facis una idea. I llavors viatjant per allà, doncs 2 cops em van interrogar la policia, em van parar amb un control i, bueno, 1 hora i mitja allà preguntant-me de tot. Per descartar això, que no fossis algú que estigui allà espiant, que vulgui enviar informació fora. Són una mica els riscos, perquè jo ja havia escoltat algun cas de gent que no era, com es diu això, infiltrat, com es diu el nom? Espia. Espia, això, i que el posen a la presó 15 mesos, sense venir a cuento i acatar, no? I llavors l'interrogatori doncs, bastant durillo, d'agafar-te el mòbil, d'anar foto per foto que havies fet, de conversa a WhatsApp que havies fet, i tenir molt clar, saber-ho explicar tot el que tenies allà dintre, encara que fos en català o en castellà o en anglès, explicar-ho tot. Sí, a part, em va coincidir que 2 nits anteriors havíem estat en un hostal que hi havia un noi iraní que estava buscat pel govern iraní, vale? Perquè havia liderat unes manifestacions a favor dels drets de les dones. Vale? Que això també és un tema, òbviament a Iran i Pakistan. És un temazo, sí. Com, bueno, el tema dret de les dones, no? I ell va liderar una mica una gran revolta que hi va haver i, òbviament, això a Iran als líders no els va agradar, no? I, bueno, els van treure totes les possessions, tot el que tenia, i el tio refugiat en un hostal sense poder sortir perquè, si no, sap que caput, no? I, clar, jo tenia vídeos amb ell. Al principi no ho sabia, saps? Però quan tenia la policia allà mirant les fotos, dic, ai Déu, que com passi per aquella foto i vegi aquell home, que després m'han dit que és aquest home, no sé què, dic, ja la tenim liada, saps? Sí. Però, bueno, anècdotes és que, clar, al nord d'Índia vaig arribar a pujar la moto fins a quasi 5.000 metres, amb la mala sort de que punxo roda de darrere. Jo sempre he viatjat amb tenda de campanya. Vale? No sempre dormia, però el tens com a recurs i a vegades dorms a la tenda. Però roda de recanvi no portes. Roba sí. Una roda. Ah, roda. No. El que porta són uns parxes per sortir de l'apuro, però que no em servien perquè el forat era molt gran. Jo ficava les tires aquestes, però em anaven sortint, cada mitja hora anava perdent aire. I clar, es feia nit, a 5.000 metres, començava ja a apretar la fresca, no anava preparat per fred, sobretot. És que aquesta és l'altra, jo surto juny d'aquí d'Igualada. Sí que és veritat, no t'ho he dit, a mitjans del viatge faig un peron perquè haig de fer vacunes, haig de fer visats i haig de preparar coses, faig un peron d'1 mes, i després continuo, que arribo al nord de la Índia, que és octubre-novembre, saps? Llavors, clar, tens coses d'estiu perquè fa una calor que et mors al principi, agost, creuant Grècia i tot, però en canvi tens un fred allà dalt que no anava preparat i dic, ai. I res, al final, com sempre, la gent... Mira, un dels aprenentatges que trec del viatge, també, és que et dones compte que la gent és ajuda. I quan no hi ha gent és quan estàs més alerta, ¿vale? Perquè la gent, m'he donat compte que salvo que hi hagi un tio que té un mal dia o que és una mica tonto o el que sigui, la gent està disposada a ajudar-te i està encantat, inclús els hi senta bé, és normal, suposo que estem dissenyats així, no? Però allà al nord de la Índia no veure cap poblat, cap llum a prop, i punxant roda i fent-se de nit a 4.000 i pico estava, dius, bueno, el que vingui, ja ho intentarem solucionar. I et comunicaves sobretot en anglès, no? Entenc. Sí, 100%. A la que creues Perpinyà, vaig entrar per Andorra, vaig sortir cap a Andorra, i a partir de França és que ja... Sí, tot. I la majoria de gent podia parlar-te tranquil·lament, entendre't? Sí que és cert que poblats d'Iran i de Pakistan, per exemple, a Iran parlen el farsi,
però hi havia zones molt remotes que parlen farsi però no el saben llegir. Vale? I llavors està molt bé perquè avui en dia doncs, amb el Google Translate et pots descarregar aquests idiomes i estiguis on estiguis, doncs, jo li dic hola, encantat, em dic Nil, tens algun lloc on jo pugui dormir o tens alguna de menjar? I jo ho ensenyava, no? O a veure, al final fas dormir, menjar també t'entenen, no? Però si volies anar una mica més enllà d'això, hi havia llocs que tu ensenyaves en farsi, que és l'idioma que ells estan parlant, i no saben llegir. Vale? O sigui, hi havia aquesta dificultat, però l'espècie humana al final és molt... Jo crec que és molt bàsica. Amb senyes, amb qualsevol manera. Tu mires algú als ulls i li somrius o li expliques que tens fred i que necessites dormir o que necessites menjar i t'entén perfectament. No... I tema, canviant de tema, tema tecnològic, Sí, clar, has dit que gravaves amb el mòbil, no?, perquè tenies allà... sí. I tenies alguna càmera... Sí, vaig començar amb 2 GoPros. Una se'm va fer malbé als 13 dies. Ostres! Sí, fantàstic. Sí, no sé per què. Jo crec que del tute d'hores i això era estiu, molta calor. I vaig tindre a comprar-ne un altre. I al principi vaig començar amb un dron. Vaig dir, hòstia, pot quedar xulo. Tomes així més aèries. I si veus els vídeos, doncs, tot el que és Europa sí que hi ha tomes aèries del dron, però a partir d'Iran el dron no és possible. No és possible una mica per lo que comentàvem. Ho tenen prohibit. I jo sé gent que s'ha arriscat a creuar la frontera amb el dron i no ha passat res, i hi ha gent que ha creuat la frontera i els han vist el dron i estan a la presó. I llavors ho fiques en una balança i dius... No compensa per enlloc, és igual, ja gravaré, ja faré un selfie alt i ja està. No cal d'això. Però bueno, la part d'Europa fins a Grècia, vaig enviar el dron de tornada, perquè a Turquia no sabia si seria fàcil o no l'envio, però fins a Grècia sí. Clar, jo pensava el dron complicat a certs llocs, però és que fa unes tomes, bueno, he vist alguns vídeos que són espectaculars. És la part més maca, em va saber molt greu. També t'haig de dir que jo no havia volat mai cap dron en la meva vida i, hòstia, li has de dedicar temps, has d'allà parar, dir, vale, ara sí, el treus, el voles, el posiciones, el fiques que et segueixi, que no toquin cap arbre, vull dir, és un tema. Bueno, tot el tema de la gravació, al final és dir, vale, Nil, li dedicaràs un temps a gravar, però ha de tindre un motiu, perquè després vols fer uns vídeos per tindre un bon record, perquè si no passes de tot, tantes hores allà gravant i tal, que després veig els vídeos i és una mica el síndrome de l'impostor, de dir, hòstia, no sé si... Bueno, òbviament no ets professional gravant ni explicant, però dic, bé, és igual, és per mi, el que surti estarà bé i és un record també que tens al cap i de per vida. Això és l'important. Sí. Vull dir, el cinema va començar així. O sigui que sí. També et volia preguntar, saps ben bé quantes hores de bruts, que se'ls diuen, de vídeos tens? Has arribat a gravar? Perquè deu ser molt, durant 4 mesos. Hòstia, és pregunta tècnica, vale. Això li hauríem de preguntar al Dani, d'Abuela Studio, que són la gent de Barcelona, però amb hores no ho sé, però amb gigas sí que jo diria que feia uns entre 70 i 100 gigas al dia de gravació. Déu-n'hi-do. No tinc ni idea si és molt o no, ja et dic, és com la primera vegada que jo em fico a gravar alguna cosa i anar-ho guardant i tal. Perquè al principi jo el que tenia en ment, que després em vaig donar compte que no era factible, és, vale, quan arribis a un lloc cada 2 o 3 dies que tens internet, doncs et fiques a pujar els vídeos per exemple, a Google Drive, no? I a la carpeta Google Drive la comparteixes amb algú que estigui aquí, que pugui editar i tal. Però clar, l'internet d'aquí no és el que hi ha al món, saps? I, ràpidament vaig tindre a fer això, comprar disc dur, anar emmagatzemant i tirar, i ja està. I he vist, tens ara actualment 10 capítols, si no m'equivoco. Sí, més o menys. I quants
tens pensats fer Jo diria que sortiran uns 20, uns 20? sí. Vale. No ho tinc clar, però el que sí que veig és que els 10 primers són molt xulos, però és primer món, entre cometes, i a partir d'ara ve el que a mi em fa més gràcia, que és Iran, la zona del sud d'Iran, bueno, tot el Kurdistan, la zona del Balutxistan, que és una zona molt conflictiva, que és el sud d'Iran i el sud de Pakistan, que estan amb revoltes, i els belutxos és una gent que vol la independència a Pakistan, volen ser independents. D'Iran també crec que és com una regió. I clar, aquesta gent no és com aquí a Catalunya, que sortim amb uns cartellets i tot molt pacífic i molt bé. Allà aquella gent surt amb les AKs i bueno, passa el que passa. Que no sé també si arriba a la realitat aquí o no, però bueno, tenen molts lios. I ara que ja s'ha acabat el viatge, ja estàs penjant els vídeos, tens ja en ment algun altre viatge o què? No sé si Cristina no escoltis això. No, a veure, sí que se't desperta... Jo moltes vegades ara agafo la moto, que la tinc aquí, i l'engego i se'm fiquen els pèls a punta, només de recordar quan estava sol, quan passava per tots aquells llocs, no? I clar, és una sensació aquí molt difícil de trobar. La pots trobar d'altres maneres i també molt maques, però aquella sensació de solitud amb tu mateix, de conèixer-te, d'estar exposat a tot el que vingui, d'anar coneixent cultures i història i llocs nous, és que és únic, és únic. Per això et deia que em sento molt, molt afortunat també d'haver-ho pogut fer. Què vindrà? No ho sé, no ho sé. Una cosa que he après molt del viatge és que ja sóc una mica així. Avui estic parlant perquè em venia de gust també, però jo sóc de parlar en poc, ¿vale? Però amb el viatge, com que se'm va allargar molt la preparació, doncs és una cosa que ja la vas explicant molt abans d'hora, saps? I està bé, però al final, sempre quan no et comporti pressió de dir, hòstia, ja he dit que faré aquest viatge i l'haig de fer. L'estàs fent perquè ho has dit o perquè el vols fer, saps? Llavors una cosa que he après és digues poc i fes, si et ve de gust, saps? I si fas, fes perquè et ve de gust, no per res més. Fes-ho per tu 100%. Al final a mi m'encanta ajudar i crec que la humanitat ha prosperat perquè ens hem ajudat molt al llarg dels anys i així ha de ser. Però si tu creus en una cosa i et ve de gust fer-la, l'has de fer per tu, per ningú més. Perquè ningú estarà allà per tu perquè la facis i perquè si no és molt difícil. I un dia has de sortir, un dia has de, en el meu cas, engegar la moto i dir, vale, Nil, ara surts i tens la idea d'anar a la Índia, saps? Sí. Que fort. Sí. No sé si tens alguna cosa que creus que hauríem de parlar, perquè ja arribem al final. No, què va. Jo he estat encantat. Al final també he fet això com et deia, per mi, i per tindre un record, però també per poder-ho compartir i per no animar la gent a fer el mateix viatge, perquè és una mica bogeria, ara que l'he fet, també. Qui el vulgui fer que el faci, i si algú vol escriure, jo encantat d'ajudar-lo. Però en general això, inspirar la gent a sortir una mica del 360, de la bombolla aquesta en la que vivim i rutina i tal, que el món és molt maco, és molt gran, que la gent és maquíssima, que passen coses al món i seguiran passant, segur, però que és molt xulo poder complir objectius i ambicions que tinguis a fer. I al final és només donar el primer pas i l'altre ja va venint i es va solucionant. Tots els problemes que surten es solucionen. Genial, doncs fins aquí l'entrevista amb Nil Moner. Recordeu seguir-lo per xarxes socials, tant Instagram i YouTube, veritat? Sí, Instagram el tinc exacte, és @squash, i YouTube ara em mates, perquè sí que el tinc, però no sé quin és. Bueno, crec que es diu... Nil Moner, no, diria? Nil Moner o Nil Roats, diria. Sí. Doncs ja feu la feina de cercar-ho. Sí. Important, que ara està en un moment... Això, estàs al capítol 10. I és molt interessant haver escoltat les teves aventures, de veritat. Merci, Marina i Ràdio Igualada,
per donar l'altaveu, per fer-ho. He estat molt a gust. Moltes gràcies, Nil. A vosaltres. Adéu. Adéu.